Això és l'Escaquimà. Està gravant, no? Sí. Bueno, Guillem. Sí. Ara dic, és el que em costa més. És un típic de... Benvinguts a l'Escaquimà número... No sé si serà el 8 o el 9, perquè per temes logístics. I avui estic amb el Guillem de Barcelona, a pie de calle, Guillem, com estàs? Tio, moltes gràcies. Que va, gràcies a tu per convidar-me a parlar. No, que va, tio, ja saps que és el que estàvem parlant, que t'agraeixo molt que haguis acceptat la invitació al canal. I bé, ho explico un moment i després expliques tu. El Guillem té un canal de YouTube de 70.000, amb 70.000 seguidors gairebé, és molt, és molt. He vist que teniu... No arriba encara, així que si voleu subscriure... Exactament, subscriviu-vos. 69.200, 69.300. Però teniu com gairebé 13 milions de visites en total. Sí. És molt, tio. Sí, sí, sí. Aquests 13 milions ja se'n podrien subscriure més, o no? Sí, tio, jo penso sí o no? Que estaria guai. Saps? Diguéssim la meitat. Sí o no? Seria la... Perquè he vist algun vídeo, teniu... Ara explicarem tot el que fas, però algun vídeo teniu més d'un milió de visites? Sí, un parell. Un parell ja tenen més d'un milió de visites. No? Jo encara se'm fa... Mai ho haguessis dit, no? Abans de quan vas començar YouTube. Què va, tio. Què va. No, no, no ho pensava tampoc, però un milió de visites... És que és molt. Molts programes d'aquests de TV3 amb... Ai, TV3. De la televisió amb molts diners no arriben mai a... Clar, tenir tanta gent. Ja. No, és una, sí o no? Una absoluta bogeria, tio. I doncs, Guillem, podries explicar una miqueta... Quina temàtica fas al canal? Com vas començar? Vale, jo el que faig és, doncs, vaig per... Gravo els barris més pobres de tota Espanya i he viatjat també a França i ara ens expandirem ja a Llatinoamèrica. O sigui, el que tracto és de, doncs, explicar la quotidianitat, el dia a dia dels barris, doncs, més pobres de tot arreu. Et podria dir que en un temps de tot arreu del món. O sigui, vau començar gravant... No, vam començar fa molts anys, fa 3 anys així. Vam començar amb una idea totalment diferent a la que tenim ara. Nosaltres volíem, doncs, fer un canal sense d'entrevistes, parlant amb un polític sobre els joves... Una cosa que no... Denúncia social, no? Sí, denúncia, sí. Fèiem manifestacions, anàvem a les manis, gravàvem tal, però a la quarantena va arribar un dia que jo vaig dir, hòstia, ahir si m'anés a la mina a gravar. Perquè clar, a la quarantena vam parar, feia algun vídeo a casa jo, així de patxangueo, però... Sí, les tanques. I llavors quan vam poder sortir vaig dir, hòstia, me'n vaig a la mina, al barri de Barça, un barri de Barcelona, doncs... Molt emblemàtic. Sí, la gent que vegi aquest canal, com que serem de tots som catalans, els combinen la mina, gairebé tothom el coneix. Ja. Clar. Com... Bueno, explica. Com a barri... Perillós, no? Què diuen? Sí. Tu sabràs millor que hi has estat. Sí. No, és un barri pobre, la veritat. I vaig anar amb un noi que es diu Evans Lagerfil, que jo no sabia quan havia quedat, perquè va ser amic d'una amiga, saps? Un conegut, i ell era un tio que havia estat a un show de la televisió, perquè gitano és gay, i clar, la barreja d'un gitano gay de la mina gravant el propi barri va explotar. Aquell vídeo ara té 200.000 visites, però clar, jo el vaig fer, com recordo que el vaig fer juny, me'n vaig anar a treballar a l'hostaleria tot l'estiu, i llavors un dia miro YouTube... Miro... Què passa? No, la paranoia de... Sí, ja està. Vale. La paranoia del micròfon, ja està. Vale, llavors un dia miro YouTube Studio a l'agost i tenia 100.000 visites. O sigui, imagina't, era una barbaritat. Jo no ho podia imaginar. Què passa? Que amb aquest vídeo hi ha molta gent de programes de TV3 que tornen a trucar a l'Evans, nosaltres seguim amb els barris, tornem a quedar amb l'Evans i el canal comença a fer fum. I despega ja totalment. Fins aquí. Tampoc. Clar, o sigui... És progressiu tot. Veu començar fent com vídeos... He vist algun vídeo així, manifestacions de Catalunya, tot allò de la política... Sí. Hem estat més entrevistes catxondos amb gent jove, no? Així sí. Més així d'estranquis, fins que un dia vas anar a la mina a fer
clar, al final són com una espècie de document, no documental, són reportatge. Com... Exacte, reportatges. I... Sí, clar, reportatge. I a partir de la mina, que no sé quan fa, un any i pico d'això, Més o menys. doncs hem anat fent ja molts, molts, molts més barris d'aquests, diguéssim, perillosos, els en diuen els pitjors barris dels llocs, no? Pitjors entre cometes, no? Vale. Sí. Pitjors entre cometes. I després de la mina, doncs, veu fer un boom, no? De 200, 100 i pico mil visites, Sí, clar, 3.000... arribar a 1.000 subscriptors, Clar, és que ja costa, clar. Ah, veu arribar als 1.000 amb lo de la mina. Sí. O sigui, hòstia, vale. Sí, no havíem arribat als 1.000 Vale, o sigui... subscriptors. Teníem 700 o així. O sigui, vau fer realment, o sigui, des de fa un any i pico amb el de la mina, arribar a 70.000 ho heu fet en aquest Ah, temps. sí, en un any. Hòstia, puta. I Un any. ara, clar, ja sou... A tu et deuen conèixer pel carrer a molts llocs. Sí, La gent algun jove, cop, sí, sobretot. la gent jove algun cop passa que reconeixen o demanen una Clar, perquè foto milions de visites al o final... de festa també, molt. De Clar, és... festa la gent s'anima molt, sempre. Està molt guai. Clar, perquè la gent mira subscriptors, però és això, no sé per què la gent a vegades li costa tant subscriure's, però tens milions de És visites, una cosa que jo també és la penso, o diferència. sigui, com Lucas i jo, que som els que ho portem, no acabem d'entendre, no som del mundillo de YouTube, de l'engagement, com agafar l'audiència, els que subscriuen. Nosaltres hem anat sobre la marxa intentant entendre més o menys com vendre el teu producte. Ara, no entenc per què 13 milions de persones veuen el canal, però 70.000 es subscriuen només per la gent, per la magnitud que té. Però bueno, suposo que te veuran, doncs... No tinc ni idea, tio. Sí. És curiós perquè, clar, jo tampoc sóc entès d'això, però m'imagino que n'hauríeu de tenir més per el que l'heu petat, no? Pels milions que l'han vist. Sí, bueno, sí, suposo que Oh, jo sí. crec que poder, encara us falta fer un altre boom d'aquests Jo i després espero que, a farà veure si bomba, no? arriba, sí. Però, bueno, tot i així 70.000 és molt, no? O És sigui, molt, és molt no, perquè és la molt, gent... i mai a la meva vida m'hagués imaginat arribar aquí. Sí que, doncs, estic supercontent, saps, d'haver arribat a 70.000 subscriptors, joder. Imagina't, si jo abans eren 1.000 visites, arribes a 1.000 visites i Ja, era com, buah! uau, un hito, saps? I no has de despreciar, o sigui, no despreciar, però menysprear tot el que ja tot el que tens. No, no, exacte, però... Perquè, hòstia, costa. T'ho arriben a dir fa un any i pico, no t'ho haguessis cregut, no? No, No t'ho haguessis cregut. L'únic que, no. clar, és com tot, quan sempre en vols més i penses que realment... Sí, t'acostumes, no? Veus un vídeo que té que comença malament i al cap de 2 dies té 10.000 Què visites, en dius? comptes de 10.000 visites en 5 hores, dius, joder. Però també va bé per això els cops de realitat, saps? Sí, no. El tenir bajones, aquests que baixes bé, a mi crec que ens senta bé també per millorar i per no estancar-nos en el mateix. Exacte, i per no... Exacte, per i acceptar I per així, crítiques... sí, també... Bueno, això és un altre tema. Crítiques, hi ha crítiques i crítiques, no? També hi Sí, a ha... mi m'han caigut moltes. A mi m'han caigut per tot arreu. Sempre, també molts bons comentaris. I saber-se, de saber portar. Jo crec que forma part d'aquest internet tan tòxic que tenim molts cops. No la crítica constructiva, que a mi m'agrada molt, sinó la crítica destructiva. Forma part d'aquestes plataformes com TikTok o Twitter, et diria també, inclús els comentaris de YouTube, que alguns són, dius... Sí, no, Però bueno, tu no. ho has de saber portar. La gent et comenta i en un minut s'ha oblidat de què t'ha posat aquest comentari. És En que canvi, tu... jo crec que ha de ser la clau de que els comentaris que fa la gent els posa i es posa assegut al sofà allà i que ni Sí. ho diu per dir i... Diu, hijo de puta, eres no sé què. Però no és fàcil, I tu, penso, no? A sí... vegades. No ha de ser fàcil, no ho sé, a mi no mai m'ha passat, però pels que ja teniu, perquè si teniu 1.000 comentaris alguna vegada, doncs n'hi ha de forts, no? No, hi ha molts forts. Vam fer, mira, una fa res vam fer un vídeo amb el Zazal Italiano, Sí, que és sí, un hòstia, l'està que... petant aquest, no? Buah, però bèstia, Molt bèstia, no? eh? Bèstia, i vam estar amb ell al Raval i Sí, tal. l'he vist. Vam fer una broma a Sí. TikTok i a tal, que era com... Que jo li deia, em copies el contingut? I ell deia, buah, me voy de l'entrevista. I Ostres. era per posar-hi una mica de Sí, morbo, era una broma, aquesta. i que la gent entrés a l'entrevista, Sí, vaja. clar. El... Enganxa.
una mica. Sí, sí, el... Però, clar, què passa? Que TikTok tot és descontextualitzat. Ara tampoc es sortirà. És el carnal meme. Descontextualitza. Descontextualitza, sí. Tot es descontextualitza i què passa? Que el vídeo arriba a quasi mig milió de visites a TikTok i, vaja... Mig milió en un moment, no? Eh? Mig milió de visites en un moment. Qüestió de res. Bueno. De hores. Però les visites de TikTok tampoc són, tenen el mateix valor que YouTube, o sigui, són més com Instagram. Són més com Instagram, no? Pensa que mires 20 vídeos exacte, en qüestió de 20 minuts, saps? A TikTok. No tenen el mateix valor, però és igual. Són molta gent no, que és i molts comentaris... És molt. No, és per saber una miqueta, no sé gaire com va, però que és molt també, mig és milió. És molt, no, és molt, és molt. I són, doncs, quasi mil comentaris de gent insultant. Clar, quan és broma, saps? I a més, no mola. Tu ho has de saber portar. Perquè també aquesta gent està insultant, el dia següent s'oblidarà que t'ha insultat. Sí, se n'oblida, però no creus que hi hauria cadascú, abans de poder comentar, ni que sigui posar el teu nom i cognoms, seria el millor. Seria guai perquè llavors no tanta gent hi insultaria. Jo crec que ningú, bueno, els més capullos, sí. Ja està, els més que... Però jo crec que s'hauria de fer així, només posar el nom i... O sigui, abans de comentar el nom i cognoms reals i on vius, perquè almenys, no sé, és que si no... Sí... Però no ho faran. No ho sé, no ho sé. La veritat és que t'ha... Sí, igual. O sigui, el que importa és la crítica dels teus. No, està aquesta és l'única crítica. Quan la meva família em truca i em diu aquest vídeo tal, dic merda. Sí, a vegades també la família potser vol protegir massa, no? I també has de dir, hòstia, vale, depèn de la família. Però els pares, clar, els pares, una crítica dels pares és sempre molt de protegir el fill i també... No? Depèn. Depèn de quina. Pot ser que hi hagi una part que sí, l'altra també és a vegades... una crítica constructiva sobre el contingut que estàs fent en aquell moment o sobre el tema que has tractat. I jo crec que és molt important, perquè jo crec que quan la meva parella pues, em diu que pensa que això no està bé, pues, clar, quan sí, els dos amics sí. Diuen tio, tal, pues, jo aquí llavors ja sí que em preocupo. Exactament. No, quan un tio notes de... Ah, em posa eres un muy malo, pues, diré, mira, què vols que et digui? Ni cas. No, a vegades ho veig i clar, i a vegades, com que aneu... Clar, pots explicar una miqueta a partir de la mina quins barris més heu anat? A partir de la mina... Sí, són molts, el vostre recorregut. Ja ho sé. Vale, per mira, això molt, que tens una moltes mica... coses per... Sí, per sobre, El que fem és... bueno, clar. Fem la mina, arribem als 1.000 subscriptors, monetitzem el canal, no teníem un duro. Nosaltres estudiàvem, treballàvem algun estiu, però ja et dic, no teníem masses diners. El que fem és gravar per Catalunya. I gravem al principi, la primera etapa, es fixa en nosaltres un youtuber que és, bueno, porta molts anys en això, que és Juanico Banana. Sí, sí, també he vist vídeos. Sí, i doncs fa un parell de tres vídeos amb nosaltres i això ens dona, pues, molta més empenta. Això seguit amb que el nostre contingut era bastant atractiu, no, eren... I únic, no? Únic en aquell Espanya. Moment, en aquell Espanya. Moment era únic a Espanya. Espanya. Clar. Com vam començar? No Catalunya, sinó Espanya no, i tot, amb... I amb... Parlant en castellà, diguéssim, vull dir, també Sud-amèrica... No, però bueno, té Capricorn, TV, l'ESA, hi ha bastants youtubers que són de barris i que... Sí, però parlant en castellà, fent-ho a Catalunya i a Espanya, era els únics, diguéssim. Ah, érem els únics, no? Havia estat Callejeros en el seu dia, amb la tele, però després vam arribar nosaltres. I clar, i això va fer que, doncs, que tot pugés bastant. Sí que és cert que, doncs, com tu has dit, d'escriptors mai hem arribat a pujar molt, però de visites, moltes, i la gent mirava molt els vídeos, i això ens va fer, doncs, aconseguir fer alguna cosa de pasta, nosaltres posaríem que estudiàvem i treballàvem a part. Vam invertir material millor, més nou, vam marxar a Madrid, que va ser el primer viatge que vam fer al canal. Vam marxar doncs, per Madrid, a Cristóbal de Los Ángeles, vam fer algun barri com Carabanchel, i després ja vam seguir per aquí fins que a l'estiu vam decidir fer la Vuelta a Espanya. Nosaltres va arribem... ser l'estiu passat, no? Això és l'estiu passat. Nosaltres arribem a aquell punt, a l'estiu, una mica desgastats. Desgastats amb el tema de quin era el nostre error en aquell moment era que molts dels que ens... O sigui, ens deixàvem molt portar per la gent que ens obria per Instagram per anar al seu barri.
i sí que trobàvem que eren a vegades doncs, molt més nens fent-se els bandoleros i no que... I no plasmaven bé, a més, vam fer molt mecànic, es va convertir en una cosa molt de pum, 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 i va perdre qualitat. Jo crec, l'última etapa hi havia molta gent que es queixava per això. Aleshores, arribem a la Volta a Espanya, que ja dic, fem un parón de 2 mesos per dedicar-nos al màxim en aquests 18 vídeos, crec que van ser, i va ser un espectacular, perquè va sortir tot molt bé, els vídeos estaven doncs, molt més treballats. Jo crec que fins la, que l'última, l'últim període aquest del primer any de, com a youtuber, entre cometes. Sí. I a partir d'aquí el canal pega un boom molt fort. Mira, fotre. Molt fort, molt fort. Fem el famós vídeo de les 3.000 viviendes, de més de millor. Fem un altre de les 3.000 viviendes de nit, que també té 1 milió de visites. Vídeos a Alicante, vídeos a Andalucía, es peta tot, fem vídeos de 1/2 milió de visites, una Sí. passada i molt bona rebuda per part de la gent. Sí. I arribem a... Doncs durant aquest any hem estat doncs, intentant viatjar, intentant seguir amb aquest ritme i ara jo crec que és moment d'acabar la carrera i anem a intentar... Has acabat la carrera d'estudiar Ai, de... sí, la Sí. meva carrera... Bueno, jo he Perquè estat no ets estudiant... periodista, No, no, ets... no, jo soc, estudio Ciències Polítiques i això ho vaig fer perquè... Per venir a Per fer gust. alguna Sí, cosa no, que per una t'interessa una cosa. miqueta. Però, sense anar-nos en de... Ara tornarem. Aquí tens vocació, també t'agrada el món del periodisme o t'agrada el tema aquest de conèixer, entrevistar... M'agraden les entrevistes, m'agrada T'agrada... parlar amb la gent. Exactament. I no sé si és vocació periodística o no, jo a mi el que m'agrada és molts cops doncs, preguntar, investigar sobre un tema i parlar. M'agrada parlar i escoltar. Clar, també va I... una mica junt amb les ciències polítiques, que com que tot és política, no? I Sí, els barris són política. tot és política. Tot, sí, tot és política. I a partir d'aquí que vas començar fent denúncies... Clar, crec que la descripció del teu YouTube posa denúncies socials, pot ser o no? Una miqueta així. Pot No sé si ben bé ser... així, eh? La Ara tinc, sí, potser la tinc encara. una coseta així. La Vull dir tinc que realment encara. la idea també era una miqueta així Bueno, no de... sé si ja la tinc, no sé si O la pues, tinc potser ho he o no, somiat, potser. però... No, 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 és que Ah, que estava hi era, que prou... hi Ahir era. era Ah, que denúncia potser ja no... social i no sé què. Ah, vale. Però Potser, jo crec dic, que la potser tinc m'ho he encara. inventat, saps? No, no, però No alguna sé, cosa ara així. ja ho hauria de mirar, tio. Bueno, és igual, ho miraré. Sí. Sí, denúncia O social, tot va perquè al una miqueta junt, no? principi... Perquè també els vídeos estan a vegades una mica enfocats. Clar, és que hi ha moltes maneres d'enfocar aquests vídeos que feu. Es poden enfocar només en plan rotllo com ho fa ara aquest xaval italià, que és més en Exacte. plan... Bueno, però sí, té un estil diferent, un També es estil més documenta, però és més, vinga, no? O què? entro solo i la meva pròpia experiència, que És diferent. això ha fet arribar a la Sí, gent, i ha sí, sí. arribat molt a la gent, Sí. eh? La gent està, té molt, molt fan, molt Clar, gent perquè va que, sol amb la càmera i es clar, un fot tio sol que es planta allà, sola amb la càmera a un barri, sense avisar. que és perillós, Sí. doncs és com, uah, que atractivo, que pel·lícula, que adrenalina, tal. I nosaltres l'estil que tenim és diferent. És diferent. És un estil més pausat, més calmat, entrem amb gent sempre, intentem plasmar la realitat. No és la nostra vivència dintre el barri durant un dia sol, Aquí està. com si fos que és la selva, sinó més intentar La part més buscar... humana de Sí. tot, Sí, no? clar. Sí, com ensenyar que són humans, que no són monstres que viuen a un Sí, sí, lloc en sí, ho has dit bé, concret, ho has dit saps? bé. Sí, No, sí, sí. és un altre estil. Jo penso que tots els estils són respectables i cau que faci. Clar, el vostre estil, perquè, bueno, crec que ja ho has dit, el fas tu aquest canal, aquests reportatges els fas sempre amb el Lucas, no? Amb el teu company que t'ajuda, I que els meus amics m'han ajudat també t'ajuden, molt, no? molt. Allò... Molts, els meus amics formen part també del canal perquè, jo què sé, he tingut gent que ha vingut amb mi fins a Sevilla un dia que Lucas no podia o que els he arrossegat fins a Ceuta, posar-hi. Sí. Pues imagina. I doncs, anàvem, doncs, això que ho enfoqueu, estil més com això que, per exemple, la mina, que sempre té aquest estigma, aquest tabú, doncs, i entreu, doncs, entrevistant la gent, doncs, del carrer, però sempre avisant abans i amb un... Sí, no té aquest punt tan espontani que
crec que també està bé. O sigui, viseu, entreu amb el, diguéssim, Nosaltres entrem entreu amb en algun un barri. contacte i a vegades que diem, mira, no parem de gravar. I no parem de gravar tota l'estona. Llavors sí que no avisem, sinó que ja veuen la càmera i ja van a parlar amb nosaltres. Que això també a mi m'agrada més així. M'agrada més així, té un punt més natural que m'agrada que el fet d'anar a parar. Oye, perdón, ¿podríem hacerte una pregunta? No, Ah, exacte, aneu gravant. Anar del tirón. Però amb gent i... Sí, aquest és l'estil. I bé, si tornem doncs, on anàvem abans de la Volta a Espanya, doncs, la veu començar a petar amb les 3.000 vivendes, amb un això milió de la visites, Volta Espanya, sí. La Volta a Espanya... A quins llocs més veu anar, doncs? Així, vam a fer Sevilla, Màlaga... Mallorca, no? Mallorca... Però Mallorca va ser abans, va abans, ser abans, una miqueta abans. Mallorca, Alacant, Madrid i molt jo bé. Què sé, moltes parts d'Andalusia, Granada, sí. Còrdoba, Teimaia, també, sí, però Córdoba ja és posterior després. A la Volta a Espanya, que són aquests 18 primers vídeos d'aquesta segona temporada, que és la que he acabat fa poc, ara començo la tercera, doncs això, que Còrdoba, Ceuta, Melilla, tot és després. Guillem, de tots els... Així, per fer així un titular. De tots els barris que has conegut, quin diries que és el més realment perillós que... Sí, perillós, el pitjor, el que hi ha, el que sigui... El que anar-hi sol realment pugui ser un perill. Un perill... I jo penso que els més complicats... Exacte, més complicats. Són... El Príncipe de Ceuta Euta. I la Canya de la Muerte, de Melilla. Però o sigui, els dos d'allà... Sí, penso que sí, les 3.000 vivendes, la zona de Las Vegas, jo de nit... És que... És un... Està molt deteriorat tot, hi ha moltes fogates pel carrer, no està asfaltat, allò també és bastant selvàtic. I després del Príncipe... És un barri on te l'has de conèixer per sortir d'allà. És un laberint. Està edificat com volen. O sigui, és un autèntic laberint i és molt, molt frontera amb Marroc, molt tràfic d'armes, de droga. És un barri perillós, realment. Té les seves coses bones, com tots, però és perillós. I la Canya de la Muerte, més de lo mismo. La Canya de la Muerte, quin lloc és? Melilla. Ai, perdó, és Melilla. I, o sigui, Melilla, Ceuta... I Sevilla. I 3.000 vivendes, i no? Sí, Las Vegas. Las Vegas. I realment, només parlant una miqueta d'aquests tres barris més perillosos, vas arribar a passar por allà? Sí, al principi vaig passar por. Vas passar por? Sí. Pots explicar alguna anècdota així? Sí, mira, amb el principi... Sí. Vaig anar amb la que... Jo segueixo parlant. Perdona? Sí, segueixo parlant així. Sí, segueixo parlant. Ah, vale. Em bucaré així. Al principi vaig anar amb la que ara és la meva parella. Vas anar amb la teva? Sí, i vam anar a gravar els dos, ens vam ficar, vam entrar al Príncipe anàvem amb 5 persones, d'allà. Ja pots imaginar, al que us Príncipe... Que van contactar abans o com? No, jo vaig contactar per aconseguir entrar. Vas contactar tu? Sí. Perdó, i després... I al Príncipe pensa que és un barri que les entrades estan vigilades, són barris de la droga, i tota entrada és vigilada. Nosaltres vam entrar i ja sabia tothom que estàvem allà. Vigilada per la gent vigilada que viu. Per, sí, per gent que treballa, no sé per què. Sí. Vam entrar a una plaça i aleshores un nen es va enfadar perquè gravàvem. I d'aquest nen van aparèixer 50. Estàvem rodejats per 50 persones. I hòsties, és que no veia la sortida. I allà realment... Vam pagar un cop de puny a la càmera. Ah, van picar a la càmera o a la càmera? A la càmera, a la càmera, a la càmera. A la càmera. I la tenia jo, va venir un pum, va... I vam mediar i ens vam sortir, però clar, vaig dir, hòstia puta, quin merder, quin merder. Ah, perquè aquest barri, per exemple, realment, parlant clar, crec que tampoc passa res per dir-ho, et poden matar directament, no? Si els, o si hi ha a veure, jo no sé si et poden matar perquè... O apunyalar tranquil·lament, sí, o com... Sí, però no matar és que... Matant. És Espanya, tio, no mata. Aquí no es mata. No es mata. Bueno, aquí... no es va matar, diguéssim. O sigui, es va... Menys un tio que va amb un periodista. No es mata un periodista a un barri aquí. És molt... No jo crec que aquí no passa a ningú lloc. Sí que te'n pots emportar quatre hòsties ben donades,
una punyalada que robin, d'algun penjat també, però que et robin també, òbviament, però que et matin. Que et matin. És que si mates a un xaval que està gravant, no, bueno, la que et lia després la policia és impressionant. Et posen al barri i pates arriba, no els hi convé. Clar, però és això que dius, sempre hi ha aquest penjat o aquests que sempre hi ha... Si tot arreu hi ha penjats, allà encara n'hi ha algun més, no? Diguéssim, hi ha molt... Però hi ha algun que se li creu el cable i té clar un punyal. Podria ser, a mi mai m'ha passat, mai m'he vist en una situació així, o sigui que tampoc... I he estat en molts llocs. No, no, sí, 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 sí. I després, la Canyada, Ceuta... De Catalunya, Guillem, de Catalunya, perquè has estat també a Figueres, he vist... Has estat a barris així de Terrassa, Sabadell, la zona metropolitana de Catalunya. Quin barri, la Mina ja n'hem parlat, Sant Roque hi has estat, un d'aquests també? És que has estat a tots, ja, de tots aquests, has passat por en algun també, por com vas passar aquesta altra vegada, o por no va arribar, no vas... No, mai, mai. Anava segur. Sempre, sempre. O per què, però ja perquè tens uns collons així, o perquè realment estaves tranquil? Perquè... No, està, jo és que no estic... La gent diu que els vídeos em veuen cagat, però... No, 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 al revés. Jo no tinc por en aquell moment. Hi ha moments que puc estar més temps, però por no sé per què no en tinc, eh? Jo no... Vaig... Clar, estic flipant, saps? Estic, clar, parlant, estàs parlant més complicant. No penso en el que em pugui passar per sort i espero que segueixi així. Perquè la por sempre és símptoma de que igual passa alguna cosa... Xungo, bueno, o no, però normalment... Clar, més que por vas... No, no, jo no, sincerament no trobo que vagis cagat. Al revés, sí, jo no crec que molta gent no s'atreviria a entrar-hi, vull dir. Però més que res, doncs, vas... Això, flipes, no? I vas també com a molt... Bueno, clar, estàs entrant a un lloc que no és teu, vas amb respecte, no? Sí, sí, clar, amb tacte. Amb tacte. Amb tacte, exactament, exactament. I després també he vist... Ara esteu anant, heu fet dos vídeos a França molt guapos... Sí, t'ha molat. Els he vist, els vaig veure i els dos, vaig dir, hòstia, aquests no els he vist. Així el de les armes i... Exactament. O sigui, de Marsella, no? Sí, el de les armes. Pots explicar una miqueta a Marsella, aquests barris, si s'assembla al Raval, com deia, o és més xungo, o com és a França? Marsella, França és una altra història. És diferent. França és molt més... El barri Le Panier, es diu? Sí, Le Panier. Pots explicar una miqueta com veu arribar? Bueno, nosaltres gravàvem amb el Gab Morrison, que és... El xaval de Gorra, no? El xaval que és super top dels barris de França. Ah, és conegut ell. Molt conegut. Ah, no sabia que ell era. Molt conegut. Bueno, és una màquina. Aquest xaval és una màquina. I grava per tot arreu. Després penja un vídeo al dia. Ah, que és youtuber, ell. Sí. Ah, d'acord, d'acord. Sí. No ho sabia. Sí, sí. Jo pensava que era un conegut rotllo de... Jo sé, No, no, Gab Morrison, youtuber de barris. No, no ho sabia. De barris de França, o sigui, francès. O sigui, ell no, anava allà no perquè fos del barri, sinó perquè ell era youtuber que coneixien de youtuber. Claro. Ah, jo pensava que era del barri. No, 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 no. Ell hi va traduint parlant en castellà. Sí. Ell és... I grava per aquí a Espanya, grava per França, grava per Llatinoamèrica. Penja un vídeo al dia. És una màquina. Un vídeo al dia. És una màquina. I cada vídeo de barris, eh? Un vídeo al dia. I en francès ho fa. I en francès, o si tot és espanyol, o al revés. És un puto crac. Ens va portar ell per allà. Ens va presentar la gent ell. I allò... És diferent. O sigui, posa que un barri ja té gent controlant a les entrades armada a veure qui entra i qui surt. I si no et dona la gana, no entres. Això si no, al ple centre de Marsella, no? Com si posa... No, el centre és diferent, port, és més un rotllo Raval, però vam anar un que estava al nord, Marsella al nord és la part dura, i allò, pua, flipes, flipes. He vist flipes, el vídeo, això... Molta pobresa. Sí, ara entrarem si temes ja més, diguéssim, del tema de pobresa, de per què passen aquestes coses, però et volia preguntar, realment, armes i això, com es veia en aquest vídeo de Marsella, n'has vist algun altre lloc? No. És el primer lloc que surten... Que les han tret a càmera. Que les han tret a càmera. Jo igual sí que l'he vist, però no l'han volgut ensenyar. No l'han volgut ensenyar. O sigui, altres llocs sí que també en tenen, però... Que... Sí, clar, amb armes té tothom. El que passa que... Bueno, tothom. Ja, en molts barris d'aquests. Sí. Però Marsella no tenien cap mena de vergonya. No sé. Això no sí, va ser curiós, jo vaig pensar... Ensenyaven tot, els era igual. Jo no ho entenc tampoc gaire, saps? Sí, sí.
que tenim allà les cerveses i... Això, pillaré una aigua, una mica d'aigua, tio. Ah, sí, però... És que ahir vaig sortir de festa. Ah, sí, vas a ressecos una miqueta? Sí, una mica. Ah, perquè este... Bueno, no sé si vols dir on estàs o no. Sí, bueno, estem a les Borges. La cervesa per equilibrar-ho està bé, la cervesa. Sí, sí, en el pH. PH, sí, sí. Avui teniu corretasques, no? Avui tenim, avui... Buah, aquesta gent a més veu com... Aquí a Lleida li pot anar. Sí, aquí més que a Barcelona. Jo crec, vaja. Sí, sí, pot ser, pot ser. No m'ho conec gaire aquí, però sí. Pimpla bé. Clar, perquè aquí és més... És tot molt més desèrtic, no? És que és com... Passes no sé quin poble, cada cop i volta és com tot més... Sí, molt més, com més seta, saps? Una mica molt més sí, tio. Sec, àrid. Sec, no? I he baixat a la gasolinera i tot diferent. Hi ha sí, un altre sí. accent de cop, la que em parlava, sí. superdiferent l'accent. Dic, hòstia, si estic una hora de Manresa, tio, i... Com... Ja, com canvia tot, eh? En un moment, saps? Que flipa. Joder, ja veus. Després, tio... Clar, entrant, Guillem, un tema hi ha un tema més humà i això... Realment, tu com que ho enfoques en aquest tema humà, com trobes l'equilibri entre, quan fas els vídeos, entre, diguéssim, no deixar el barri malament, diguéssim, ah, mireu aquí, doncs, què fan, no, ni treballen, ni estudien, drogues, i entre també donar-los un cop de mà, no, però senzillament dir, hòstia, doncs potser no és culpa seva, vull dir, això és el món que va malament. Vale, jo crec que ha d'haver un equilibri entre... clar, perquè a vegades t'acusen de blanquejar. Saps? Exacte, aquesta paraula és perfecta. Blanquejar la realitat. Jo crec que hi ha un equilibri, explicar que venen droga, es pot explicar. Exacte. Però també s'ha de donar, jo crec, un altre punt de vista, que també és la realitat del barri, que no ven tant, però que és que hi ha gent que s'ho curra cada dia per tirar endavant, i a més per tirar endavant el barri. Hi ha molta gent, molt activisme de barri, que també és molt interessant ensenyar. I que no ven tant, i jo ho sé perfectament, perquè tots intentem menjar d'això, que la droga, els assassinats i la prostitució... És espectacle. Tot. El show espectacle. Atreu més. Clar, que si només fotessis... Però s'ha de fer una labor, intentar fer una labor social, també. Clar, per mi, no sé si estàs d'acord amb mi, que aquí hi ha molt la clau del teu canal, del vostre canal, que a part d'ensenyar tot aquesta part més doncs, de drogues, de fer trapis, tota la pesca, doncs també voleu mostrar doncs, això, que hi ha gent que podríem ser nosaltres que estem allà, no? Vull dir, que jo, si arribo... Claro, deixar... que és gent normal, que no són lobos sí. assassinos, és que és gent normal. Que tu o jo, si arribem a néixer allà, doncs potser faríem el mateix, no? Sí, i que jo què sé, que allà no tots són delinqüents, tampoc, saps? No, i a part, això a part, que si hi ha vegades que hi ha un delinqüent, i no només fa falta assenyalar delinqüent, sinó contextualitzar perquè és un delinqüent. Exactament, exactament. Vols dir que, a part que hi ha delinqüents que tu i jo potser també ho podríem haver sigut si haguéssim viscut allà, nascut allà o vinguéssim d'un país pobre... Claro. Contextualitza per què està... O sigui, explica per què ha arribat aquí, perquè jo crec que és interessant. Que a vegades, com nosaltres, sí. de vegades pot ser per culpa seva, però la majoria de vegades no és per culpa seva, és perquè... on ha nascut, jo què sé, la mare pobresa... drogadicta, el pare el pagava, el maltractava i tal... Pues el nen, al final, pues surt amb unes carències que te cagues, i vale que hi ha alguns que són l'exemple de jo no seré com els meus pares, jo estudiaré, jo tal, però la gran majoria te'n deixen acabar el mateix camí, però perquè és obvi, si ho veus el que veus a casa... O... És molt més fàcil, vull dir, suposo que si neixes allà tens 10 camins, n'hi ha 9 que són dolents, agafar aquest que és bo és més complicat, no? Perquè sí. no tens ni les eines ni res. Clar, no tens... Tampoc, i clar, tu trobes l'equilibri entre tampoc dir, mira, sou delinqüents, o sigui, ni les culpes ni tampoc les defenses, dius el que hi ha, no? Perquè la gent ho entengui més. Sí, no? sí, sí. Perquè tampoc és això i... No? És aquí... Estàs d'acord amb mi? Sí, aquí l'equilibri. Que costa trobar. Clar, perquè... He vist així, bueno, comentaris, crítiques que diuen, joder, no has mostrat la realitat del barri, no és tal, no som així, o és molt pitjor, o és molt millor. Clar, trobar la realitat de cadascú costa. És complicat, també. Costa. Costa i intentarem seguir millorant per un dia aconseguir això, a poc a poc. Bé, jo des del meu punt de vista tampoc trobar la perfecció és impossible, però anar fent
anar fent com ho feu, jo crec que tampoc ja està de puta mare i anar fent, no, tio? Tampoc. Merci. No vull dir, aviam, no. Vull dir que... No, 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 però sí, però igualment sí que hi ha coses que jo veig que em podem millorar, encara. Exacte, però intentant millorar, coses... però clar, amb un reportatge de 20 minuts, clar, no es pot mostrar... Clar, poca realitat clar, pots mostrar, no? Ja. Pot mostrar una realitat i, clar, hi haurà algú que no li hauràs mostrat la seva i et dirà, joder, cabron, això no és veritat. Bueno, vale, doncs ja tornarem un altre dia i ho farem, no? Farem millor, sí, sí. Va millor. Bueno, farem com... És que clar... Dius millor, però clar, per mi, clar, que ho... Veus si el sou no ho fa ningú més, també, vull dir, que també que ho, fas, que ho facin ells, també, saps? Que ho facin. Ja, ho pots arribar sí, a pensar. Sí o no, ho penses, sí, no? Sí, sí. Algun cop, algun de tot, quan cabreixes, i mira... Que ho facin ells, però... A veure com ho farien. Exactament. I després, Guillem, un cop ja tens enfocat el... cada reportatge, com et prepares? Perquè, per exemple, aquest cap de setmana que veu anar a Bilbao, que veu treure el vídeo avui és 5 de setembre, sí. No? Sortirà, no sé, aquest vídeo la setmana que ve, el vol treure ahir el 4 de setembre. Com us prepareu per anar, per exemple, a Bilbao? Com va anar, per exemple, aquest últim viatge a Bilbao? Perquè, jo, sí. Com saps, entro amb gent als barris, no? Allà, aleshores, el que faig és ronda de contactes per anar als barris, en concret als que vull anar. Un cop ho tenim, que inform... o sigui, pactar el dia, la data del lloc i l'hora. Després, acostuma a ser a la tarda. Tarda, que és quan hi ha més... Clar, ja comença el vespre, xitxa. La gent surt més de... La gent sí. De nit surt més de... Al matí ja està dormint, no? Certa. Sí, no m'ha dit. I aleshores comencem a... Doncs a informar-nos sobre el barri, truquem a la persona que tenim en contacte perquè ens expliqui també certs temes i expliquem una mica, no un guió, però una mica la pauta que volem seguir i endavant. Ja li foteu. I clar, clar, són vídeos també, Guillem... Després és molt freestyle, a vegades... Sí, arriba el moment que és espontani, moltes coses, la majoria, no? Per què no? Sí, però sí. També són vídeos que porten feina d'abans de documentar-te per anar allà i, a més, heu d'invertir diners de viatges... Sí, són... val, joder, val pasta, tio, val pasta. Clar, val una pasta. Anar a Bilbao, el bus ja val, no sé si 40 euros, 50... O anar amb cotxe. Bueno, amb cotxe, bueno... Però al final, mira, ja, però... Més car i tot. No, no creguis, al final tenen 60 anys, 60 a tornar. Sí. No? Tampoc. Sí, bueno, no, que està bé, però bueno, vulguis o no, no som, hi ha gent que fa vídeos de YouTube que es grava a casa i vull dir, són, hi ha diners... És un altre contingut, però també has de saber entretenir molt bé per... Clar, no tothom ho sap fer, això. Vull dir, ja. Jo em poso sol davant d'una càmera i... Ja. No sé què fer. Jo, a mi sí, em costa bé. Bueno, per això n'hi ha uns quants que ho fan bé i... Sí, ja està. Però vull dir que són vídeos que us correu, que us ho penseu, que no aneu a... Sí, intentem currar-nos-ho, pensar-nos-ho, és molts diners el que costa. Sí, són diners. Una inversió molt gran en fer-los, però... Estàs bueno, estudiant, vull dir, no? Sí, estic estudiant, treballant, el que genera YouTube, doncs, intenta que hi hagi un petit sou per cada un, però... Home, vegada... YouTube com es porta amb vosaltres? Us porta bé? YouTube, diguéssim, amb el contingut que feu, us paga... No, us paga molt bé. Sí? Bueno, molt bé, a veure... Depèn de per qui, no? Sí, clar. Vull dir, clar. Per Laura on Play però... potser no seria res, o per tu, però per gent, diguéssim, sí, com no, nosaltres, no, bé. Més o menys es pot dir, més o menys per on oscil·la. Quan us pot YouTube per un vídeo, perquè no sé com va, però depèn de si parles castellà o anglès, depèn de contingut, val més o menys. Sí, no? Hi ha una cosa que és el CPM, que és el que et paguen per visita. Okay. Vale, i llavors depèn del mes cobraràs una cosa o sigui, per saber que CPM aquest CPM va en funció dels anunciants. Ah, paga per mes, YouTube. Sí, ah, no. Aquest CPM va en funció dels anunciants que hi ha a YouTube, saps aquests anuncis que et surten tal, doncs els anunciants pagant els que tothom es queixa, però són els que els donen de menjar, no? Sí, exacte. Els que posem 5 que ja... però bueno no s'han de fer, no? No, així no. Aquests anuncis li paguen a YouTube, si li paguen més, CPM creix. Si li paguen menys, CPM disminueix. O sigui, vull dir, per exemple, a desembre, molts anunciants volen estar a YouTube, per tant, el CPM... Ah, per Nadal, no? Sí, exacte. I llavors el CPM creix i nosaltres guanyem més diners al desembre. Un mes dolent, quan allò, ara mateix, quan un mes dolent, quan podeu... Quan podem guanyar un mes dolent? Sí, em pots enganyar una mica, si vols. Pots enganyar-nos una mica. Doncs de... Un mes dolent, doncs 600 euros, potser.
Més d'un 600 euros, que ja seria a vegades un mig sou d'una persona de Catalunya, un mig Que, sou. sí. I mesos bons, clar, mesos de cents de milers ja són més... Pues, No, no cal que ho digui, però està guai. sí, o sea, 3.000 a 5.000. Això que està collons, vull dir, Sí, la sí. majoria de gent mai cobrarà 5.000 euros al mes. Vull dir, No, no, ho no. has fet No, no, jo tampoc, amb tu ajuda. A veure, sí, bueno, igual amb Bueno, un temps sí, no. sí, però bueno, per Home, ahí va. No, no, no passa tots els mesos, vull dir, però que està molt bé, està si molt estigués, si bé. fos cada mes 5.000 euros, buah, hòstia. Cap a Andorra o què? Mai ho faries d'anar a Andorra? No, no, No? no, jo no. Jo no. Tu? Sincerament. Em diràs, la vida d'aquí, tio, no... És Estàs que jo allà entre parlo... muntanyes que És no hi que ha... jo per la vida que porto ara mateix, és que no, si parlem d'això no... Jo sincerament, com t'ho diria? Clar, és que dir això és molt poc popular, saps? No És digues, quan... digues. Mira. No sé si dir-ho. Si Catalunya fos independent, no hi aniria. Ara hi aniria. Què et Ah, sembla? hem entrat al tema. Teniu pensat continuar fotent-li canya? Perquè ara teniu plans guapos, oi? Ara marxem a Sud-amèrica, Per sis això. mesos. O sigui, ara, quan dius ara, estem a setembre, vols El dir... 6 d'octubre. O sigui, marxeu ja cap a Sud-amèrica. Ja. Marxem ja. Són, queden unes, un mes aproximadament. Que avui quin dia és? 5, crec. 5. Sí. Pues mira, avui queda un mes i un dia per marxar. Quan et vegi l'entrevista, pues no sé si quan es pugui... Sí, Bueno. no, en principi Vale, les pues grades seran... Sí, imagina't, abans. dintre d'un mes marxem a Sud-amèrica, hi ha quatre vídeos preparats més, un altre a Bilbao i a Madrid, tres més, dormim, bueno, no, no ho diré perquè no està gravat encara, o sigui que... I després, i després ja fem la volta a Sud-amèrica. Què implica això? No, anar a Argentina, un mes, estar un mes a Argentina en un principi, gravar barris allà, gravar amb les barres braves, canviarà la cosa. Aquí ja sí que serà una altra cosa. Les faveles de Brasil, Xile, Venezuela, Colòmbia. Et tornarem a veure a Catalunya o què? I Ja. tant, i tant. I Guillem, tio, i com ho prepara? Perquè quant temps teniu pensat estar-hi? 6 mesos. 6 mesos, bé. O sigui, fins a l'abril i després, o sigui, com ho teniu... Com ho teniu preparat? Com... Organització. Sí. Estem en ell encara. Costa d'organitzar coses així, sobretot ja tenim els contactes, falta organitzar dies, suposo que farem setmana de gravació, setmana de preparació, edició. Tenim un altre projecte pensat allà, però... Prefereixo no dir-ho, però no sé si No. sortirà. O sigui, ja si surt, doncs molt bé. Clar, tu has d'organitzar molt tot. I ja teniu prou contactes Sí. a cada A país. cada país jo ja tinc jo tinc lligats Argentina, 10 barris. Tens lligats 10 barris d'Argentina, ja. I sí, quines ciutats i tal. Buenos Aires i Rosario. Rosario, on el Messi, no? En el Messi, en el barri de Messi. Mira el barri de Messi. Oh, això la batarà, això la batarà. I a Xile estic en ello, que és el següent país. Xile està costant més, o sigui, si hi ha algú de Xile que em vulgui donar un cop de mà, estem encantats. Colòmbia tot ja lligat. Venezuela falta acabar de lligar coses i parlar, perquè entrar a Venezuela, com saps, és molt més difícil. Bueno, clar, el tema de... Sí. Brasil, en teoria, també està lligat. O sigui, anem bé. Anem per bon I camí. quants vídeos tens pensats, per exemple, de 10 barris? Clar, tens 10 barris ja d'Argentina. O No, no sigui, sé com ho faré. més o menys, però ja tens... No sé com ho faré. Suposo que el contingut serà un cop cada setmana. No crec que... En un principi sí que se veuran quatre barris seguits d'Argentina. Estarem més allà. Però igual el segon és de Xile i l'altre és d'Argentina, l'altre de Brasil, l'altre... I ja ho fem una barreja. Jo crec que si tot va bé, doncs, tenim contingut fins al Durant... setembre que ve. O sigui, tu, per De... un any Per un any. Contingut de tot Llatinoamèrica. ja. I després, però realment, o sigui, amb quina... Quan us poseu aquests barris, ja són barris, són molt més perillosos que aquí. O sigui, realment, Són barrios. no, abans d'entrar-hi no tindràs més... La por que no tenies, que no has tingut aquí,
allà sí que entraràs o ja, o sigui, com ho gestionaràs tot? Pues ja ho veurem. Ja ho veurem. No ho sé, tio. No ho sé. No ho sé. Bona pregunta. Ni idea. Clar, ja ho veurem. I us ho agafareu rotllo mig any així, o sigui, com si la volta per... Com si de... Clar, us ho agafeu com si fossin vacances i després aneu fent o us ho agafeu... A veure, com ho feu? És curro. Per la meva, no, bueno, la meva pare ja té un, bueno, ja té un canal de YouTube a part que es diu La Voz de Todas, i que si voleu seguir-ho, doncs ja sabeu, i va sobre dones maltractades. Molt interessant. I farà contingut allà, que també, ah, també és bèstia. O sigui, el que t'he preparat també jo... I sortirà coses guapes, llavors... quina és la pregunta? Ah, no, de com gestionareu o com us organitzareu o com alguna cosa així, com gestionareu tot. Claro, llavors, sí. La gestió és encara s'ha de veure una mica sobre la marxa. És feina, com he dit, ja té un canal de YouTube també, per exacte. Tant, és feina per als dos. I a part volem, joder, estàs a Sud-amèrica, doncs, si estàs a Argentina te'n vas a Ushuaia, no, si estàs a Xile te'n vas a veure... No, rotllo vacances volia dir, no rotllo vacances, sinó rotllo volta a Amèrica. Visitar, no? Visitar una mica... Sí, bueno, també, això, en no? Quin... Sí, en quin... La idea és currar és, al i a la vegada no? Doncs, l'experiència que t'emportes d'estar 6 mesos a Llatinoamèrica. Ja, però acaba sent és molt curro, és feina. Molt curro. Perquè és gravar, si més pels dos canals... Gravar, editar, i xarxes socials, TikTok, Reels... És corro, 80%. 80%, no? És corro. Acabes en corro, acabes corro. Clar que al final també us però, ho passareu igual que bé. Estàs 6 mesos aquí. 6 mesos aquí no correràs. Els 6 mesos sencers tens 2 dies de festa, almenys, o un dia de festa... Sí, doncs pareu, va, que avui parem, deixem la càmera, no? Deixem... Xarxes socials, més difícil, no? Deixar xarxes socials. Xarxes socials no es deixen tant perquè són un vici. Vull dir, ja és feina, molta gent diu sí, és feina, però t'enganxa. També és vici. Mira, és un vici molt... Quanta gent ho mira... Tot, les estadístiques o stories d'altra gent. És bueno, que això ja més rotllo. Ja. Les xarxes socials són un vici i no les deixes tant. Està bé deixar-les, però costa més perdre. T'agrada, és dopamina directa, saps? Fins a quin punt? Hi ha moments que estàs allò enganxat a mirar, per exemple, el vídeo que veu penjar ahir, és com, uah, 1.000 persones més, bon vist, mola, no? Això? Sí, jo què sé, ara abans, abans fa temps, molt més, ara menys. Però jo què sé, jo ara fa un parell d'hores que el vídeo no anava gaire bé. Tenia... El d'ahir de Bilbao. El d'ahir, no anava gaire està bé. Està molt guapo, el vaig mirar ahir, molt guapo, tio, molt guapo. Merci. No anava gaire bé de visites, vaig dir, hòstia, vale, no em preocupo, sortir de festa, tal, pum, pam, bé, i avui al migdia miro i veig que, fum, ha pujat una mica, i dic, hòstia, tornat a mirar el cap de rato, pum, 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 i ara ja, hòstia, ha enganxat, no sé, 7.000 visites en 2 hores, saps, o 3, i ara ja quasi té 20.000. Clar, és que estem parlant de 20.000 persones, a vegades hi ha programes de televisions... que a vegades un programa no sí, arriba... Sí, aquest vídeo enganxarà al voltant de les... Jo et 7. Puc dir 70, 60... De 60 a 100.000 visites. Fama una miqueta com la portes bé o... Sí. Tanta, sí. Sí. Sí, la veritat no... Et mola si vas per Barna i xavals et veure, saluden, mola, està no? Guai, tio, et reconeixen la feina. I mai he tingut una mala mirada, un mal res, sempre la gent és supersimpàtica... Ah, tio, jo, joder, tio, o sigui, imagina't, tio, fas el que t'agrada i la gent el reconeix la feina. I diu, me gustan mucho tus vídeos, me ayudan mucho... Pues, jo la veritat és que estic encantat. Clar, al final la gent... Clar, no és una cosa tan massiva com la que té un youtuber de... No, no, però... De 7 milions de seguidors que bueno, el xoques o Ibai bueno, que van no... al carrer... Pff, allò és una bogeria. O tan sols t'ho diguin alguns i ja dius... El meu és... Jo vaig a festa, però no, eren 3 fotos, 4, i em dirà algú, no sé què. Està guai, molt guai. Mola. I això, vulguis o no, t'encoratja a seguir, no? Perquè tot és clar, tot, no? Perquè... tot ajuda. A veure, no és el que m'encor... No, és... Però vull les visites, perquè hi ha dies que dius, hòstia, val sí, la pena, la no? Sí, la veritat és que sí que tot incentiva. I quan està reconegut la teva, quan està reconeguda la teva feina, fa i ajuda pues, a seguir.
Clar, perquè suposo que si no hi hagués això, hi ha dies que dius tal, o que a No més tal, sé, no sé. no t'ha passat. Jo parlaré d'abans, de quan no en tenia de visites. Jo seguia, però perquè a mi m'agradava. No, és I veritat. cert que quan les tens, t'incentiva una mica, sí, clar, no, no, perquè no, no mentiré. Clar, al principi t'agafes a menys, tan sols et veguin 300 persones, no? Sí, Ja et fa il·lusió i o després que de m'hagi mica en quedat mica, el reportatge, si ha quan quedat l'acabes de guai, ha fer, editat xulo, tal, dius, uf, ja que mola. pepino, saps? Però jo crec que va així. Després, clar, les visites, joder, obvi que... No, clar, hi ha la satisfacció Hi personal ha per els part. diners i... Clar, t'arriba, cobres, tens el primer sou de YouTube, flipes, tens... Clar, això... No, clar, i després ja, quan arribes ja a 100.000 també, suposo que és com una bola de neu d'aquestes que es va fent i després cada cop és... Primer comences estant content pel que fas, 100 visites, et fan, guai, tal, mica en mica és més, no? T'acostumes T'acostumes a allò. a allò, no? I mola. Perquè després també hi ha com una part artística, no? Perquè a l'hora d'editar, clar, pots gravar no sé quantes hores, però enregistrar-ho en un vídeo de 20 minuts també són moltes hores allò. Pensar molt bé què talles, què no. I després la part artística és més de Lucas que meva. Jo sóc molt més de pum, pum, Tu ets pum, més pum, pum, pum. Talla, talla, talla. el... Jo sé on talla, ell sap com posar-li la part aquesta més... El Màgica. to, la Sí. musiqueta de fons... Sí, La a veure, que jo musiqueta tot aquella... això ho sé fer, però... Però hi ha gent Però que té ell més ho fa d'això. molt millor. Perquè la musiqueta aquesta de fons tan xula que poseu és vostra o d'on és? Aquesta del No, no, principi. nostre no és. Està molt La regla guai. té de biblioteca de YouTube, no Ah, creguis doncs ah, pues que... està guai, està ben Sí, aconseguida, sí, eh? sí, Està ben aconseguida. I a vegades, Guillem, després de gravar, us han dit el dia següent o després, això no ho traieu, a part de les Sí, armes que has molts dit, cops, tio, molts cops i és molt pesat. això és la Perquè, vida. tio, jo penso, si tu has decidit ensenyar un ganivet a una càmera o has decidit ensenyar i dir que jo soy más chungo de no sé què, que jo vendo tal, que jo vendo qual, ara, el dia següent, què cony m'has de trucar i dir-me que... Què tal, tio? Dic, a mi això em fa molta ràbia i em passa S'envalentonen, molt, no?, i tio. ensenyen Clar, coses. si t'envalentones, però, tio, dic, vale, jo et faré cas, però una càmera passarà de tu a una altra càmera. Jo molts els dic, jo, vale, et faré cas, doncs perquè, mira, com han ser al barri... Clar, al No, final no seré, no seré sap un fill de greu, puta. no? Sí, sap greu, Penses però... per què, no? Si ho has fet, però Si ho has fet... et surt la vena bona i dius... No? Sí, però els dic a molts, dic, vas amb la Sí. televisió i això No, no és et al passa. revés. Te la No. lien. Te la lien. O sigui, tu has de saber el que dius. No ho facis perquè no, jo no... Si jo, si volgués, no et contesto més les trucades del telèfon, penjo Està, tu estàs allà, jo tu estàs guanyo molt aquí. més i tu acabes perdent, però clar, I no és sempre, plan. i us he trobat molts casos que heu hagut de canviar completament el documental, el Sí. reportatge, molts Molts, casos. molts, molts. Aquest últim de Bilbao. També, no? Aquest últim de Si vaig Bilbao hi ha veure, moltes coses si algun retallades. moment que surt aquell Aquest home... últim de Bilbao es va penjar a les 3. Es va treure el vídeo i es va penjar a les 4 i mitja. Per temes d'aquests. Per temes aquests. Clar, que això és una feina que Clar, tu s'afegeix... vas amb tota la pressió, imagina't, a les 3, pum. Ha d'haver els Reels, ha d'haver el primer TikTok, ha d'haver les stories, Clar, perquè vols i dir que el vídeo abans penjat. de penjar un vídeo ja ho prepareu abans amb Reels, Sí, tal. però clar, ha d'estar tot. Es penja el vídeo a les 3. Què passa? Que truca el tio, que això volia treure perquè l'advocat mai no sé què, pum, pam, Bueno. pum. Ja l'havia vist abans el vídeo. Però falta, hi ha una cosa que és una petita cosa de 5 segons, però sisplau, trucar-me 5 cops, que és el meu telèfon personal, saps? Per 5 No, cops, tal, que això tal, que, no? sí, fora, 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 ja, fora, ja, fora, ja, pum, traiem el vídeo. Corre, obre el Premiere, canvia les coses, renderitza i penja un altre cop. L'havien vist ja en 5, 10 minuts 300 Ui, persones. perdeu això ja. Perdeu les Bueno, 300 perdem això persones. i jo crec que es perd més. Però bueno, sí, Ui, dius, bueno, que és es una fa i mica... ja està. I deixa, i clar, llavors un et diu, canvies això, tu li dius, vale, i diu, i ara canvia esto, esto, i jo estic, mira, no. Jo canvio això que m'has demanat que et perjudica a tu, l'altre no ho canviaré. Clar, ja És el meu volen... contingut, Exacte, no és el teu contingut, jo per les coses que et perjudiquen les canvio, ara, fins aquí, ja està, l'altre
Clar, es voldrien muntar el vídeo a la seva manera perquè sortís tot fet a la seva manera, no? Sí, clar, Diguéssim. clar, clar. I algun moment amb aquesta gent has passat com rotllo por a represàlia, rotllo 1, no? Que si la lio amb aquest, també una miqueta ja rotllo aquest, no? Sí, clar. No Sí, sé clar, com. clar, clar. Perquè. Clar, trucades de... anònimes m'he rebut, Ara ha trucades... rebut? Sí. Ah. Trucades anònimes, amenaces... Ah, sí? Sí. Però de gent del barri? De barri, no? Bueno, un xaval que es, era, venia en un barri en concret... Venia droga. Venia, va animar-se a parlar i després... Pues, va trucar, trucades a les tantes, trucades tal, borra el vídeo, el vas a tener, te voy a encontrar. Pues... Ah, sí? Sí, al final borres el vídeo, joder. Que... O sigui, et demanes assassí. Clar, jo li vaig dir, en un moment que em va amenaçar ja, no sé, dic, tio, dic, si vull, ensenyo la teva cara i va directe a la policia. No sóc així, no faré això. No, no, és que... Però no m'amenacis. Vinga. Perquè... Ja, ja. Però bueno. Al final és anar-ho trampejant tot, no? Sí, sí, sí. També, Guillem, tu vas fer un vídeo amb l'Ada Colau? Hòstia. Sí, no? Com és? Clar, tornant... Clar, tens el teu canal, té aquesta part més, això, més... Cada cop jo i volta fas... L'equip de l'alcaldessa em va enviar un missatge. Ah, sí? Sí. O sigui, et va contactar l'Ada Colau. L'Ada Colau. No? Això no ho dius, no, entrevista? Vull dir, realment... No. Vull dir, oh, és important. Et va contactar ella. Sí, bueno, el seu equip. Ella, ella. Em va contactar l'Ada Colau, em va dir que volia fer un vídeo del seu barri. Fem fins a quart? Sí, fem 5 minuts, sí. Clar, imagina't, l'alcaldessa de la teva ciutat, un estudiant de polítiques, t'envia un missatge a Ada Colau, dius, hòstia, se't cauen els calçots de terra, saps? Dius, me cau una, hòstia. I dic, clar, dic, pues, som-hi. Va caure un hate per aquell vídeo. Sí, no? Però nosaltres tampoc teníem molta... O sigui, nosaltres ens feia il·lusió perquè el fet era que era l'alcaldessa de la teva ciutat que t'ha contactat per fer un barri, tio, quan portes... No portes ni un any, saps, fent això? Tothom ho faria, jo ho faria. És que, no és que com... Estiguis o no estiguis d'acord amb ella, et s'ha de fer. Si és cert que una de les crítiques que jo entenc més era que va ser molt public reportatge. El vídeo. Del barri. Sí, i d'ella, i de lo guai bueno, que era que Colau... Ella... Bueno, clar, ella ha de vendre el seu. Som... No tornaria a gravar amb polítics perquè busquen molt lo seu. Que ella havia guanyat les eleccions feia res o les no, havia de fer? No, ja portava, cony. O sigui, les últimes. Fa un any de... Fa un any només. De... Sí, sí, sí. No havia arribat a guanyar les... Ah, no, encara les havia de fer. No, ja havia guanyat, havia guanyat les sí, ja havia guanyat aquelles les del Baix i tot. Tan sí. Sí, sí, sí. No, molt simpàtica, eh, la Colau. Sí, no, segur. Sí. Són tots molt simpàtics, eh. Mm-hmm. És que la Colau, tio... Tu què et sembla la Colau, així part? Abans de conèixer-la, què et semblava? Hi ha coses bé, hi ha coses malament... I tu com a barceloní? Estàs content o...? Jo... Sí, no, si no, no és... És que la clasquera és... A veure... La matxaca molt, sí. Hi ha coses que són veritat, hi ha coses que no. La Colau ha fet moltes coses bé i ha fet algunes de malament. Mm. No penso que sigui una mala alcaldessa. Jo crec que no. Vaja, a mi no em desagrada. Hi ha coses que no estan bé, òbvio. Com quina, per exemple, quines creus que no estan bé? Jo què sé. A mi em mola molt el rotllo de les superilles. Què és això? Les superilles són aquestes... Allò que tothom camina, saps? Que pel carrer, que no hi ha cotxes. Ah, d'acord, no ho sabia. No saps el que són? No, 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 jo no soc davant. Ja, no? Bueno, però són com... Fa com... Agafa un carrer ah. I para la circulació ah, i, sí? I només es pot... O sigui, a però de cop ja, i volta. Tot, no, en hora d'un dia ho fa això? No, en hora d'un dia no. Per sempre. Ah, per sempre. Posa pancs on abans circulaven els cotxes. Però això va ser per la pandèmia o abans ja? Abans. Abans i després en postpandèmia ha fet més coses d'aquestes. Superilles. Sí, hi ha molta ajuda, hi ha molta beca. Els parcs, per exemple, dels nens, hi ha els carrers que són colindants al... No, perdona, les escoles infantils, els carrers colindants de l'escola infantil, a part la circulació, allà no es circula i el que es fa és com més espai pels pares, pels nens,
té coses que estan bé, va ajudar molt a l'hostaleria, a les terrasses, als bars, les va salvar perquè els va deixar ampliar part del carrer per elles i ara ja ho ha deixat ampliat i està guai. Tio, hi ha coses que estan bé, hi ha coses que no tant i ja et sabria dir, ara et diria. Tu que ets barceloní i has estudiat Ciències Polítiques o has acabat ja o estàs acabant, creus que quan parlen d'inseguretat de Barcelona és veritat o és mentida? Jo crec que hi ha un punt... A mi el que no m'agrada és, per exemple, la de Colau té molta por a assenyalar qui ho fa. De dir... Qui són? Qui són i sí, també del típic que no es volen dir del país i a vegades no passa res per dir-ho perquè és un problema i s'ha de solucionar. Jo crec que sí, vaja, o sigui, no hi ha cap problema, passa que fa molta por dir-ho perquè et funaran. Si dius, són marroquins, diràs, racista. Són diràs, menes, no, no. Caurà. Menes, clar, bueno, s'ha de poder dir per solucionar-ho, s'ha de dir, no? Sí, jo no crec que sigui un problema. Tu tampoc és racista. Dir-ho, ni res. Però, joder, hi ha una magnificació per part dels mitjans de comunicació, perquè a mi a Barcelona mai m'ha passat res, però sí que és cert que la inseguretat... Ha pujat. No t'ho sabria dir. Tu ets expert en barri xungos, ha pujat o no? És que no t'ho sabria dir, tio. Perquè jo sé que a Madrid ha pujat la inseguretat. Sí, també. A Madrid ha pujat molt la inseguretat. Sí, l'Ayuso, molta boca, però també... I l'Almeida. Madrid ha pujat molt la inseguretat. Barcelona... És que vaya dos, Almeida i Ayuso, tio. Sí, bueno, són dos personatges curiosos, sí. L'Ayuso és molt psicòpata, tio, molt... És un personatge... Bueno, i Barcelona... És que, tio, no ho sé, clar, perquè també... t'ho sé dir, tio. No t'ho sé dir si ha pujat o baixat, perquè per mi sempre ha sigut igual. Ara, sí que és cert que hi ha un problema. Hi ha un problema. No crec que sigui tan gran com el que diuen els mitjans de comunicació, però sí que està. I hi ha certa gent que es dedica al que es dedica i tio, no mola. No mola. I a quins barris... A part dels que tothom coneix, barris més cèntrics com el Raval... És que on passa tot és el centre. Realment és el Raval. És el Raval. Els barris més pobres... Quan la seva manera... És diferent. No és aquest estil tan... No t'atracaran el... Perquè tampoc hi vas. És que és un altre rotllo, tio. Són a la perifèria... Viuen allà ells i... I ja està, i... Però és que el Raval és un barri que... A la nit i al dia. També al dia, ara. Hores, sí. Sí, el Raval té molts problemes. Sí, jo me'n recordo... A mi que és un barri maco, eh? Joder, jo me'n recordo fa 10 anys. Jo durant el dia tampoc ho veia... No, jo, a veure, ara... Ara per això, ara... Durant el dia... Si ets turista, tal, et pot passar el mangoneo. Molt... A la nit, jo, al Raval... Sol, millor no. No cal, però a la vegada hi ha la biblioteca allà, no? Són coses que serveixen per la inclusió, perquè el barri no quedi de la mà de Déu, saps? Però, joder, hi ha un problema i a mi el que no m'agrada és que la Colau li costa molt assenyalar-ho, tio. No ho fa. I s'hauria d'assenyalar. Sense cap mena de... Sí, sense cap mena de por, tio. De por que... Sí, ni de que et diguin que ets un tal o un qual, no. Tu assenyala qui són els que estan cometent aquests delictes. I parla amb l'estadística a la mà i ja està. Ja, bueno, clar, però el problema és això. Si ja pertanys a un partit... Clar, aquests partits no poden dir rebrenda, no? No poden dir això, però és que és... No. És absurd, llavors. No sé, jo ho trobo absurd. És absurd a la política, molts cops. Ja, i no volia treure el tema, però no sabia que havies estudiat Ciències Polítiques. Tu com estudiant de Ciències Polítiques, Guillem, ara que ens queden 5 minuts, t'he de preguntar, el tema Catalunya i això, com l'has viscut com a estudiant de Ciències Polítiques? Com a estudiant de Ciències Polítiques, eh? És un moment històric, no? Emocionant. Jo, el 2017, estava vivint un any a Islàndia, i vaig flipar amb tot el que va passar aquí. Ara, puc dir que hem viscut una època, doncs, històrica. Ho dius com una cosa sense... Com parles com si fossis
de favor de tot això que... No, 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 perdó, perdó. Quan dius emocionant històrica, clar, què vols dir, com a positiu o com a... Bueno, amb la seva part positiva i la seva part negativa, clar, clar, òbviament, com, però històrica perquè vull dir, això passarà doncs, als llibres d'història, jo crec, vaja, com va ser tot, clar, eh? Clar, sí, l'1 d'octubre, les protestes, sentència... Sigui tot... per qui sigui, és històric, vols dir. És històric, sí, sí, és històric. Sí, no, perquè com, de la manera que m'has mirat això ho has dit com si... No ho dic per fer polèmica, no, rotllo de com si, uah, que va ser, que et va tocar el cor, no?, una miqueta, o no? És obvi que quan ets d'aquí, doncs, ets català, jo defenso el català. Per això, moltes gràcies que molta gent li dius, tal, perquè molt... Puc fer un tall aquí, sí, que és sí, molt clar. Important i que mai me'n recordo dir-ho. Quan demano jo molta gent per fer una entrevista, molta gent diu, però no parlem de política, perquè ho he demanat potser, no sé, 20 persones, 30, i uns quants m'han dit, no vull parlar de política en català, perquè ho facin en català ja es pensen que... Saps? Que això, de... això sí que, jo per aquí no passo. I és una, merda, dir... per, i és una merda perquè pues, que al final, o sigui, pot ser català i jo puc ser independentista clar, o no. Jo puc tu ser català ser i sentir-me espanyol. O... I pot ser català tu i és que... Ara sembla... Clar, aquest és el problema. És una merda, tio. Que jo hagi de dir, vols fer una entrevista, però tranqui, que no, per fer-ho en català. O sigui, d'un lloc... I l'altre sembla que ara, per parlar català, sigui independentista. Això és el pitjor que li pot passar a una llengua, collons, tio. És el pitjor, tio. I jo defenso el català, clar, i soc catalanista, això, però... Ara ho has dit, catalanista, i això és molt important. Però... I pot ser catalanista i dir, mira, doncs jo no vull... Com ara, perquè, tio, és enriquidor poder parlar dues llengües. Dir, i enriquidor la cultura que té Catalunya, igual que la que té el País Basc, la que té Galícia, i la que té Andalusia. La Vall d'Aran, sí, sí, i dit això, ja no sé que amb aquest incís... No, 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 sí, perdó, que has dit això que a ti t'he dit, t'ha tocat el cor de tot el que va passar. No, hòstia, xoca que a l'escola al costat de casa teva vinguin i fotin de pals a la gent per quan van anar a votar el referèndum. Pues, tu estaves això, a Islàndia. Jo estava a Islàndia, tot això xoca. Òbviament, perquè és casa teva i xoca veure com jo he estat a la universitat, m'he mogut pues, en ambients universitaris i veus pues, aquest que l'han fotut a l'han tancat, està en un procés judicial i igual va a la presó. Joder. Sí que és independentista. Saps que és un xaval que jo m'estic prenent la birra a mi. Podria ser tu. L'estan acusant de terrorisme. O l'estan acusant de... Que et quedes, que dius, que collons, tio, que... Sobre tiet quatre pedres, que no, està, no et dic que estigui bé, però terrorisme... És una borrada. És una bogeria. És una bogeria. És una merda. Però vaja. Sí, clar, òbviament, al ser català doncs, m'ha tocat més tot això. M'ha tocat més, perquè bueno, tens un amic que està a favor, l'altre en contra, l'altre que tal, l'altre qual, i la discussió, la típica discussió... És una cosa que apela més als teus sentiments, tot això. I a mesura que vas més per Espanya i això, et tornes, si per exemple, si tu fossis independentista, com més viatges et tornes més independentista o menys creus per Espanya? Creus que això no varia? A mi Espanya em sembla un país de l'hòstia, m'agrada molt la cultura, m'agrada molt la gent, ni em torno més ni menys, m'agrada molt Espanya. I com a estudiant també que, de ciències polítiques i això, des de la teoria política i això, no sé si en assignatures n'heu parlat d'aquest tema en concret, n'heu hagut de parlar, no? Sí, hem hagut de I parlar. I com es planteja aquest tema a estudiants o sigui, com es planteja? Quan estàveu estudiant això, com es va plantejar? Costava molt, al principi costava molt, pensa que era una cosa com... Que és que era una lluita per la bandera, vull dir... Clar, és una cosa que pela tant els sentiments... Que és molt complicat tractar-ho d'una manera teòrica. No és un moviment com el 15M, que va ser un moviment pels drets socials, és un moviment que és per la bandera. Que darrere porti coses, per una part sí, per l'altra gent no, perquè entrar al moviment independentista, com sabràs, hi ha gent de la CUP, gent de Convergència, bueno, Convergència, no sé quina, que s'ha convertit, JxCat, i gent d'Esquerra. Cada un amb la seva idea. Després, dintre del bàndol, pues, també, quan va sortir el moviment independentista, va sortir l'espanyolidad efervescente i també té dintre de cada diverses
rames. I en rotllo teòric, clar, no hi ha una raó mai a la política, no? Clar, no, perquè és el que et dic, que al final és una cosa que apel·la al sentiment. Ja està, és que no la política dels sentiments és molt més fàcil, doncs, despertar a la gent i o sigui, el que la gent surti al carrer, doncs, per una cosa que apel·la molt més als sentiments, com és la identitat nacional, que és en aquest cas el que ha passat aquí. I per què ara ja com a política, però per què el nacionalisme a Catalunya està mal vist i a altres llocs està ben vist? Per què està mal vist aquí? Bueno, quan des d'aquí, no, a vegades diuen, ui, catalans nacionalistes, no? I ningú diu, no, jo no sóc nacionalista, no? Molta gent. Jo sóc patriota. No, jo crec que està més mal vist el nacionalisme espanyol que el català. Ja, o sí, si però a vegades és com hi ha gent que diu, no, jo no sóc nacionalista, o sigui, com ens dius, tu vas amb la bandera espanyola i diran, puto fatxa. Sí, que, que tampoc és just, a la vegada. No. Tampoc és just. La teva bandera del teu país. Exacte. Hi ha gent que representi el que representa, potser, clar, però és en igual. En un moment en especial, una bandera d'Espanya en aquell moment, doncs sí que pot ser una tocada de collons o una provocació, però tampoc hauria de ser així. No, i amb raonament no hauria de ser així. No, jo puc... Però quan tu veus un tio amb una bandera d'Espanya, què et ve el cap? És un... Ara mateix no, però abans. Perquè ara ja intento raonar. Sí. I que no, jo crec que no és així. Exacte, raonant no hauria de ser un faig, hauria de ser, mira, igual que nosaltres podem anar amb una altra bandera. Claro. Cadascú. Claro, i per això jo crec que sí que està més mal vist l'espanyol que el català. Vaja. Sí, no. Aquí on estem ara, per exemple, si vas amb una bandera d'Espanya ara pel Corretasques... Bueno, sí que passaria de pena la cinquena cervesa, igual ja potser ho creu a la cara, saps? Però... En canvi, una estelada, doncs, diferent. Clar, és tot molt, molt injust. Igual que si vas amb una estelada per Madrid, també pots provocar, depèn d'aquell lloc de Madrid. Sí, clar. Bueno, al final hem parlat de política amb el Guillem, però ho hauríem d'anar deixant aquí, que tu tens feina a Corretasques. Sí. Podries dir alguna cosa, ni que sigui una promoció, rotllo. Ah, tiro així, si voleu seguir-me a les xarxes socials, les deixo aquí. Ho posaré tot també, sí. Aquí baix, ja sabeu, ara marxem a Sud-amèrica, amb el canal La Voz de Todas, si voleu seguir també. I hi ha un podcast que també fem que es diu Tapeando, ja que sí, que sí. Ah, no ho sabia. Ja sabeu, a seguir-ho tot i que espero que us agradi, sobretot, el més important. Sí, no, ja ho deixaré tot allà, els seus canals i tot tal i qual. Setmana Sud-amèrica, el seu canal molt a tope. A mi molt a tope des de... us vaig conèixer ja fa temps. Últimament no ho vaig mirar tant perquè no miro tant YouTube últimament, però els he tornat a mirar, és que molen molt els últims de França, el de Bilbao... Bueno, vaig tornar a mirar per recapitular dels d'abans i, ostres, joder, és que ningú més ho fa, la gràcia... Com ho feu, ningú més ho fa. I només per això ja, tio, joder, i dels collons que hi foteu, el temps, tot. Moltes felicitats, tio. No, merci a tu per atendre'm aquí. Ja ho sabeu, el Guillem i el Lucas i els seus amics que fan tot aquest canal. Però tu ets el que portes el timó, no sempre? Ets el que portes més el timó. Bueno, ets el capità, però sense els mariners, res de res, no? Exacte. Sense mariners, res de res. Exacte. Doncs... saps com acabem nosaltres? Acabo tu, sisplau. Pues una entrevista de puta mare, jo lo tengo claro. I tu?